passat vam tenir que fer un préstec de 4 milions i mig d'euros per cancel·lar un préstec que tenia la Fusmont, la residència de gent gran, quan se va construir, i fer-li una operació que li fos més còmoda de pagar. És a dir, al final vam cancel·lar un préstec que es va fer a 15 anys i nosaltres li han fet un préstec a la Fusmont que me'l podrà pagar, si no recordo malament, en 20 anys. Per tant, el que fem és esponjar la Fusmont estos diners. Però al final són 4 milions i mig d'euros que, tal com ha explicat el regidor d'Hisenda, passen a formar part també de l'actiu. És a dir, nosaltres fem un préstec a la Caixa, però li donem uns diners a la Fusmont que passen a formar part d'un actiu financer que, per tant, ens ha de tornar. Per tant, al final, el mateix que entra, surt. El que passa és que comptablement està en caselles diferents. Per tant, si només mirem la casella de l'endeutament, veurem estos 3 milions i pico, que com veu no són 4 i pico perquè n'hem amortitzat un i pico, no? Ja. Ara, per exemple, també amortitzarem extraordinàriament el ple de final de mes, 1.300.000 euros més. Per tant, l'endeutament al final acabarà quedant més baix que que el teníem quan vam entrar. Penseu que les dades d'endeutament de l'Ajuntament en valors absoluts o per habitant el 2015, no? O el tancament del 14, que és quan nosaltres vam entrar, se situàvem en 827 euros per habitant i el 2020 se situen en 724 euros per habitant. Per tant, l'endeutament ja és més baix, però tampoc no és algo que ens preocupi, eh? Jo crec que si m'heu sentit a mi parlar d'estos 6 anys, ja vaig dir que no ens feia temor endeutar-nos, perquè el ràtio d'endeutament sempre l'estem mantenint més baix que el que ens vam trobar a l'Ajuntament. El ràtio d'endeutament, la dada important de ràtio és perquè és la que té en compte actiu i passiu, eh? És aquella relació que tens en el que deus respecte a el que ingreses. Penseu que l'any 2015 se situava al 62% i avui, tal com mostra este compte general que hem aprovat, se situa al 41%. Per tant, estem parlant d'un 20% menys en ràtio de deute del que teníem el 2015. Però el que és més important és la dada dels actius, no? Els actius patrimonials d'aquest ajuntament, quan el 2015 vam entrar, se situaven en 65 milions d'euros i ara se situa en 82 milions d'euros. I això és perquè han passat d'una inversió de 82 euros per habitant a una inversió de 247 euros per habitant. I al final això respon a allò que sempre ha defensat el regidor d'Hisenda i jo mateix i tot l'equip de govern, i és que el diner ha d'estar al carrer. Som una administració pública. Si algú se pensa que, o considera que un ajuntament ha de tenir endeutament zero, però no tenir infraestructures, no? O tenir-les malmeses, pensem que és un error. Per tant, estem complint en tot allò que vam dir i, a més, en unes dades que, tal com ha dit el regidor d'Hisenda, crec que són molt bones. Penseu que és molt rellevant. El fet del resultat positiu de 434.000 euros és un resultat baix, però si agaféssim criteris d'anys anteriors, aquest resultat li hauríem de sumar 2.120.000 euros, que per un canvi de criteri de la interventora passen a un altre lloc. Per tant, en realitat, estaríem parlant de 2 milions i mig d'euros de resultat positiu si tinguéssim en compte les subvencions de capital que no estan imputades, en aquest cas, a l'explotació. Jo crec que al final les dades són molt positives i aquí, pues, malgrat, no? Jo les dades les pots explicar com vulgues. Te pots centrar només en Clar, sí. l'endeutament net, te pots centrar en la ràtio d'endeutament, te pots centrar en, no, Clar, en el patrimoni. El que cridava més l'atenció que ha dit el regidor d'Hisenda era això, l'endeutament per habitant i la Clar. inversió per habitant, que és al final el que situa cada ciutadà en el context econòmic de la ciutat, no? Bueno, no és així, perquè penseu que l'endeutament este per habitant, si creix per l'operació de Fusmont, aquesta operació de Fusmont ja existia. El que passa, vull dir, l'Ajuntament ja la tenia, però la tenia a nom de Fusmont. En canvi, ara la tenim a nom de l'Ajuntament. Vull dir que al final no és que haguéssim fet un préstec més perquè, ojalà, aquests 4 milions i mig ens haguessin servit per fer més coses. L'hem tingut que fer per a pagar un deute preexistent. I jo també explico moltes vegades que a mi m'agradaria haver trobat l'Ajuntament a zero en deute per poder fer el que jo volgués, no? I haver-me trobat les infraestructures totes arreglades, no? Però no, al final els ajuntaments tenen el que tenen i no era dolenta la situació que tenia l'Ajuntament, ni molt menys, eh? No ho era. Que no, això sempre ho han dit, però sí que és cert que, per exemple, l'operació de Fusmont mos encorsetava i molt, i ho hem tingut que arreglar.
Alcalde, en una, bueno, en un espai polític, ahir es va celebrar aquí a la Junta, perdó, aquí a l'emissora municipal, a càrrec de Junts per Amposta, parlava d'aquesta renda disponible en què Amposta sembla que ha baixat 20 llocs. Què hi ha respecte a aquesta notícia i que es pot veure a diaris d'àmbit econòmic? Bueno, jo me quedo, com sempre, en les dades positives. La renda disponible a Amposta és de les que més ha crescut al territori des del 2015. És evident, i això no... De parlem de 15 a 19, no? Sí, que no ho negaré, exacte. O sigui, parlaríem, en renda bruta parlaríem de 20.000 a 23.000 euros disponibles. I en el cas de la renda disponible familiar estem parlant de 17.000 a 19.000 en percentatges de les que més creix. Continua sent, a nivell de capital de comarca, la que està per la cua, i això és cert. No podem tenir en compte... Penseu que això és renda d'IRPF, no? És a dir, és la declaració de la renda de les persones. Amposta recapta l'agència tributària 26 milions d'euros, no? I, per exemple, si mos fixem en... I dic Tortosa perquè és de les que està per davant. Per què? Perquè hi ha grans fortunes a Tortosa. Tots coneixem les famílies de Tortosa que tenen grans fortunes i que les declaracions de la renda... La renda disponible va depenent del que es declara. Eh? De l'IRPF, és a dir, que no és de la riquesa de la ciutat, és de la riquesa de les persones, aquella que ja tenen, no aquella que generen o aquella que traslladen a la ciutadania. Són aquelles persones, si ara m'ho invento, vingués una persona que li toca la loteria, li toquen 200 milions d'euros, la renda disponible, no? Familiar, la mitjana pujaria, Amposta. I això no vol dir que la ciutadania estés millor de lo que està. Per tant, hem de saber també quines són aquestes dades i utilitzar-les de forma coherent. Són baremos interpretables. En què em quedo jo? A la mateixa publicació que es fa quan se publica la renda disponible, també se publica quin és el rati d'aquesta quantitat de diners que l'Estat recapta, quin rati l'Ajuntament posa a disposició de la ciutadania via pressupost. I, en canvi, Amposta aquí és de les que està més alt. Tortosa, per exemple, traspassa de la recaptació de l'IRPF via pressupost a la ciutadania un 20%, la Ràpita un 17%, Amposta un 32%. Penseu que la riquesa que l'Ajuntament trasllada a la ciutadania, que se valora en capítol 4 i capítol 7, que són transferències de capital i transferències corrents a la ciutadania, del 2011 al 2015, quan no governava Esquerra Republicana, se van passar 4 milions i mig d'euros, del 2011 al 2015. Del 2016 al 2020 se'n van traspassar 12 i mig. Uh-huh. És a dir, se va triplicar la quantitat de recursos que l'Ajuntament d'Amposta posa en transferències, no parlo d'inversió, en transferències a entitats, a cultura, via subvencions a la ciutadania. Per tant, crec que aquests són els valors importants. A mi, bueno, evidentment, ja m'agradaria que Amposta hi haguessin grans fortunes, no? I que la gent tingués una renda més alta, però penseu que estem parlant de IRPF, de declaració de renda. Recordin que aquesta entrevista es pot seguir a través de Facebook, en directe, amb imatge. Alcalde, molt ràpid, per a vostè quina és la situació econòmica dels ciutadans d'Amposta i quina és la situació econòmica d'Amposta? Fiquem-nos en aquest context, diguem-hi, a manera de titular. La situació econòmica d'Amposta, a nivell, si parlem d'Amposta com a ajuntament, és positiva. Tenim un endeutament baix, tenim capacitat encara si volguéssim endeutar-nos més. És cert que ens agradaria poder recaptar més, no? Ara, per exemple, les dades de Covid ens han deixat el tancament de compte. Hem vist que hem tingut una baixada de recaptació important, que sort que s'ha suplit en algunes subvencions que han arribat. Per exemple, recaptem, si tinguéssim els tipus impositius que té Tortosa, que és una ciutat com Amposta de 20.000 habitants, en els mateixos serveis més o menys, potser en té menys i tot que nosaltres, els tipus impositius que té són tots més alts i recaptaríem 1.200.000 euros més de lo que recaptem si tinguéssim els impostos que té Tortosa. No t'enganyarem, us aniria molt bé tenir-los, este 1.200.000 euros. Si la gent ja es queixa de la pujada d'impostos. No, però és que no hi ha pujada d'impostos. Paguem els impostos més baratos que la ciutat veïna, que s'hi sembla més a nosaltres. Per tant, jo crec que no estem malament econòmicament. I de la ciutadania, jo crec que també estem en una bona mitjana. Estem en una bona mitjana. A més, tenen un ajuntament que serà encarregat de cobrir les necessitats d'aquelles persones més vulnerables. I crec que això és important. Al final, per què
per què ho fem això? Perquè volem igualtat, no? I la igualtat s'ha de fer en base a aquelles persones que més tenen i, evidentment, sense malmetre la seva situació, perquè no pot ser que una persona empitjore per ajudar una altra, però sí que el que hem de fer és que la societat sigui el més igual possible, i jo crec que en posta la situació econòmica de la ciutadania no és dolenta. La prova la tenim en què ha passat quan s'ha obert tota la situació del Covid. Les terrasses plenes, la gent consumix, la gent fa vida, i la gent majoritàriament, és evident que hi ha una part de ciutadania que potser no està igual, no? Jo mateix vinc d'una família humil, en la qual doncs, hi havia famílies que estaven millor que la meua, però al final jo crec que Amposta és una ciutat que dona oportunitats a aquells que les volen aprofitar, negocis que obrin i funcionen, efecte crida, per exemple, a nivell de polígonos, no? S'està venent tot, han passat d'un canvi de paradigma en el qual teníem tot en mans de bancs, no? I ara l'última venda que es va fer, per exemple, el polígon de l'Oriola de 77.000 metres de terrenos, pràcticament l'esgota. Ara hem de començar la urbanització, acabar la urbanització del polígon de l'Oriola, perquè hi ha empreses que es volen ficar i ens estan instant a que acabéssim la urbanització, i han plantejat a Urbanisme ampliar el polígon de l'Oriola perquè ens faltarà terreny en els propers anys si tot continua igual, no? Jo crec que la situació d'Amposta és positiva. Ens agradaria que fos millor? Segur. Escolta'm una cosa, la setmana passada no recordo si vam parlar del tema dels ocupes, d'aquella notícia que es va donar de que l'Ajuntament empadronava els ocupes als llocs que ocupava. Aquí a Amposta sembla que ha de donar permís al propietari de la vivenda perquè aquesta persona la pugui ocupar, però si és un gran tenedor no és aquest el cas. Ens preguntaven quins són els tràmits que es fan si una persona no dona permís per a que ocupen la seva casa. Són els tràmits burocràtics normals que duren tant de temps o s'agilitzen? No, si una persona, si el titular d'una vivenda particular li ocupen la casa, nosaltres no empadronem. Nosaltres, per exemple, empadronem en base a un informe de serveis socials, només en habitatges de grans... O sigui, no hi ha cap normativa que obligui a empadronar una persona que ocupa una vivenda? Ho desconec. No, ho desconec. Sí que és cert que hi ha segurament recomanacions envers en això, i jo recordo de les últimes vegades que hem tingut que empadronar algú, que si s'ha fet ha sigut en comptades vegades, a pisos ocupats de bancs, sempre de bancs, sí, si s'ha fet ha sigut en famílies que tenen fills menors. Això és el que recordo jo, i sempre en un informe de serveis socials. Bon dia. Hola, buenos días. Andaban. Hola, buen día. Sí, hola, buenos días, señor alcalde. Una pregunta, mire, yo hace 7 meses que vivo aquí en Amposta, cual estoy contenta, pero son dos cosas que le quiero preguntar. Una es, ¿cuándo solucionan el problema de los contenedores? Al pasar cerca de donde está ubicada la radio, hay un olor insoportable. Sí, sí. Y la otra es, yo vivo concretamente en el carrer Chile, y hay muchas farolas, muchas, pero van 3 nada más. El resto no funcionan. Correcte. Pues gràcies per la seva trucada. Ara li respon l'alcalde. Feliç jornada. Gràcies. Mira, lo dels contenedors, fa molt de temps que van ficar fil a l'agulla. Sabeu que han fet una sala de residus al mercat municipal per eliminar-la, i ara mos queda pendent fer una reunió. Perquè, clar, esta illa, la idea és eliminar-la i repartir tots aquells que aboquen aquí, sobretot los grans generadors, no? Que són los bars i restaurants del voltant. El que hem de fer és una reunió amb ells per dir-los, pues mira, tu tira a la illa que hi ha, no, davant de la plaça Constitució, tu tira a la illa que hi ha al carrer Roig i Trets, o tu tira a la illa que hi ha al carrer del Grau. Els hem de distribuir, perquè com eliminarem una illa de contenedors, hem de mirar que la brossa que es tira aquí se repartisca entre 3 llocs. S'eliminen tots els contenedors? Els eliminarem, sí. Si en deixem algun, ne deixarem algun segurament de ja ho diré, d'envasos. D'envasos, va. D'envasos o de cartó, però jo crec que no, perquè el cartó, per exemple, que tira al mercat se l'autogestiona, i els envasos, en principi, també. La meva idea és llevar-los tots. Ja dic que és algo que estem treballant fa molt de temps. Ho dic perquè ahir, per exemple, ho va dir un membre de l'oposició com si quan ho llevéssim serà perquè ho han dit. No, ja fa temps que ho estem treballant. Fer la sala de residus mos ha costat, convèncer a la gent del mercat mos ha costat, i la veritat és que fa olor perquè s'estan utilitzant en algun moment, i jo crec que també hem de fer una crida, s'han utilitzat de forma malament, és a dir, hi ha moltes vegades que no s'utilitza bé, i segurament tampoc no és el lloc on ha d'haver un contenedor d'orgànica, perquè si es genera orgànica al mercat, jo crec que s'ha de gestionar des del propi mercat.
Molt bé, pel que fa a la il·luminació del Pel que carrer fa a Xile. l'il·luminació, jo, carrer Xile, entenc que és un dels llocs on s'està canviant. Si no, ho traslladaré, però que sàpiga que estem en l'última fase d'execució de tot el canvi d'enllumenat d'Amposta i que, per tant, les faroles han d'acabar funcionant totes al final. I si aneu per les zones on ja s'ha fet, jo crec que ha sigut un èxit. Pot haver algun tema puntual, però si només van tres faroles, estic segur que, que encara és per vella i encara no s'ha canviat i abans de final d'any ha d'estar tot canviat ja, l'última fase. Correcte. Alcalde, anem amb el tema de la fira. Roda de premsa, el dilluns, es decideix no fer fira Amposta en aquesta que seria la 61a edició, tot i que ja portem dos de retard per celebrar el 60è aniversari de Fira Amposta. Va posar vostè damunt la taula tots aquests atzigots pels quals han decidit no tirar endavant la fira, tot i que hi ha alguns sectors de la societat que creuen que s'hagués pogut fer igual. Bueno, decidir coses en pandèmia és complicat i jo recordo quan vam anul·lar les primeres festes va haver molta gent que es va ficar les mans al cap i al final no en va fer ningú. I en este moment jo crec que és d'entendre que si tu comences a preparar una fira al juny i no saps com estiràs al desembre, preparar una fira d'ara pel desembre és molt complicat. Que ja veiem que ho tindríem difícil per a fer-la? Sí, és cert, ja ho veiem, claro. Tal com anava costant-se el desembre, cada vegada veiem més complicat. I després nosaltres ja vam avisar, vam ficar una partida de 200.000 euros per a reparar el pavelló, que també llanço aquí un missatge. El pavelló està en una situació molt complicada. Aquí el portaveu de Junts va dir, fa 3 anys que està malament. No, senyor, no fa 3 anys que està malament. Fa 20 anys que està malament. Que fa 20 anys que cada vegada que plou s'inunda. I ara les inundacions ja no arriben per baix. Ara han començat per dalt. Esta setmana vaig penjar un vídeo al web de l'Ajuntament perquè la gent ho veigués. El pavelló està construït en una zona d'ullals i, al igual que ens ha passat en el bar del Parc dels Giribecs, exactament igual, se mou i està tot tort i entra aigua per tot arreu i tenim problemes i estem en una situació en la qual haurem de decidir si ens gastem 200 o 300 mil euros i li donem 10 anys més de vida o si el tombem. I estem aquí, és a dir, no, jo a mi quan sento és que fa 3 anys que s'hauria d'haver arreglat, no, perdona, ne fa 20 i ara vaig a canviar una mica de temes, si em permets, perquè també, ostres, esta setmana m'han passat fotos, per exemple, dels teixos del cementeri, dels nínxols, i estan els teixos que cauen amb obert nínxols, que estan tots caiguts de dins, perquè durant 40 anys resulta que se va llevar una taxa de cementiri, no es va cobrar, i aquí tothom feia palmes perquè Amposta no cobrava taxa del cementiri, i sí, ho cobrem a l'IBI. Home, sí, ho cobres a l'IBI, però no ho fas. Hem estafat els ciutadans i ciutadanes d'este poble. I la taxa de clavegram, el mateix. Estem, no, i ho dic i perquè és que crec que s'ha de fer un discurs de responsabilitat i en este, tant en el cas de les clavegueres, que portem 2 milions d'euros gastats, perquè ningú s'ha gastat un duro en 40 anys en renovar clavegueres en esta ciutat, fins que hem entrat el govern d'Esquerra Republicana, i això s'ha de pagar. I com se paga? Pues si durant estos anys algú ha recaptat un IBI que no s'ha gastat en arreglar clavegueres, el que ha de fer és explicar què és el que ha fet en estos diners, perquè si recaptava diners per fer clavegueres i no les feia, pues molt malament. Nosaltres, com a mínim, cada any destinem 250, aquest any 450.000 euros en clavegueres, destinarem a arreglar el cementiri que ara s'arreglaran els teixos, i estos 200.000 euros que han ficat per al pavelló també els destinarem. I ara retorno al tema de la fira. De la fira. Jo crec que és una decisió responsable, i la gent que diu d'activació econòmica, si alguna cosa té este govern, és que ha activat econòmicament esta ciutat, a nivell d'activitats. Farem coses, farem moltes coses. El mes de desembre és el mes que més coses fem. Fer una fira la podríem fer, però i si plou? I si tenim tots els estants muntats, els que poguéssim? Perquè també hi ha molta gent que no vol vindre ara. Per tant, està parlant de que l'any que ve aquests problemes estaran solucionats, perquè si no... Bueno, hem ficat 200.000 euros per solucionar-ho, és el que acabo d'explicar. És a dir, nosaltres a principi d'any al pressupost ja fiquem 200.000 euros per començar a arreglar el pavelló. El pavelló no compleix en res. No ha complit en res a nivell de seguretat, a part de que cau aigua a nivell elèctric, està tort, és a dir, si només cal veure, ho fiques una pilota a un costat i a l'altre fa 50 centímetres més baix a l'altre costat. Este pavelló és una instal·lació que s'ha anat aprofitant i que ara hem de decidir què fem. Si la renovem, el que vaig a dir és molt complicat, perquè tombar-ho és molt difícil, perquè ens hauríem de gastar una milionada en fer-ne un de nou, i en aquests moments no sé si és una prioritat, però és evident que la fira no la podem fer allí, no només perquè el pavelló estigui malament, que ningú interpreti que de dir ara és l'excusa d'estar malament. Són diversos factors. Pregunteu quanta gent vol vindre a la fira avui en dia.
si la gent està tocada, moltes empreses estan tocades del Covid. Hi ha gent que ara no té... Evidentment que la fira no... té una tasca comercial detrás que clar, són s'ha de èpoques fer, difícils. I no es comença a fer el més abans, se comença a fer el juny, i ho hem explicat. Clar, és i, que molts posen la idea de dir, pues mira, s'ha fet el saló nàutic o s'ha fet el saló de l'automòbil, però possiblement són magnituds diferents. Home, però és que al saló nàutic quantes empreses tens que vols anar? És internacional o a municipalia? És a dir, les empreses que venien aquí a Imposta normalment ja patien per omplir el pavelló, eh? No nosaltres, tots els equips de govern. Si a vegades havies de trucar a les administracions, a la Diputació, a la Generalitat, perquè et fiqués estants per omplir aquells sí, que sí. no se t'omplien comercialment, i tots ho sabem que això era així. Sí, sí. Per tant, ara en aquests moments de Covid, que acabem de sortir d'una crisi, encara hi ha menys gent que es vulgui ficar. Si a més, ostres, jo he vist drames, va haver, no sé si va ser el primer any que vaig ser alcalde, la fira, jo no sé si vos en recordeu, va entrar aigua per tot arreu, i ens hem de plantejar què fem en això. És un problema molt greu. I dic això perquè han pitjorat perquè i han pres la decisió perquè fa 2 setmanes, quan va passar allò d'Alcanar, que va haver aquells aiguats, per primera vegada va començar a entrar aigua pels teixos del pavelló com no havia entrat mai, perquè s'ha mogut, hi ha parets que s'han desplaçat, i dius, és això llau? No, no és això llau. És això, és que la fira l'haguéssim tingut que preparar al juny, però al juny no sabíem com estiríem al desembre, i ara tothom dirà, s'han aixecat les restriccions. Home, sí. És molt xulo a toro passat prendre decisions, sí, sí, sí. Evidentment, claro, i ara podem fer coses que podem fer de forma immediata, però aquelles que havíem de preparar fa temps no les podrem fer. I jo crec que és una solució responsable, i l'assumirem, i farem més activitat. Pues amb aquesta notícia, amb aquestes doncs, explicacions de l'alcalde sobre aquesta decisió de no fer aquesta 60a edició de la Fira d'Amposta, hem de posar el punt final, alcalde. Moltes gràcies. Gràcies bon per la seva presència. Bon cap de setmana. Reverdició.